Bona tarda. Benvinguts a l'informatiu EBS Media. Els bars i restaurants i els centres culturals tornen a obrir amb un nou pla de desescalada que compta amb 3 fases i que avançarà d'acord amb com evolucioni la taxa de contagi de la Covid. Aquesta i altres notícies a l'informatiu d'avui d'EBS Media. Ciutats com Sabadell van celebrar dimecres el Dia en contra la violència de gènere. La ciutat del Vallès va commemorar la jornada amb la lectura del manifest feminista i altres activitats fetes per dones i per a dones. A la Universitat Autònoma de Barcelona també es va celebrar un acte institucional amb motiu del 25N, amb la lectura del manifest de la Comissió de Dones i Ciència. En clau de la pandèmia, després de 30 dies tancats, tornen a obrir part dels bars i cafeteries de la universitat. A més, els centres culturals, com les biblioteques, també obren les seves portes. 4 hospitals catalans entren en la fase 3 de l'assaig internacional en cerca de l'efectivitat de la vacuna contra la Covid-19. La vacuna l'ha desenvolupat el Servei de Microbiologia de Can Ruti. La salut mental ha empitjorat amb la Covid-19. Segons una enquesta de l'Ajuntament de Barcelona, un 52% dels joves de la ciutat afirmen que el confinament i la crisi derivada de la pandèmia els han afectat psicològicament. El gran recapte d'aliments d'aquest any ha estat virtual i ha permès recaptar més de 3 milions d'euros que es destinaran a menjar per les famílies més necessitades. També sabrem què és l'aturada elèctrica que es va dur a terme el cap de setmana del 14 i 15 de novembre a l'Autònoma i per què s'ha fet en aquestes dates. I en cultura, la sabadellenca Alba Barber i Serra ha estat nominada als Premis Gaudí del cinema català pel seu curtmetratge Cua de Sirena. I acabarem amb les exposicions i festivals culturals que s'adapten al format digital. Tot i això, la Barcelona Design Week i el World Press Photo ofereixen activitats presencials a la ciutat. El passat dimecres es va celebrar el 25N, el Dia en contra de la violència de gènere. Com ja és habitual cada any, diverses ciutats de Catalunya, com ara Sabadell, van commemorar la jornada amb tot tipus d'activitats. Són activitats que volen servir com a element per a conscienciar la ciutadania de la situació encara molt greu que pateixen sistemàticament les dones. La implicació de totes per un treball articulat i coordinat, d'unió i organització, per erradicar les violències masclistes arreu del món i a casa. Sense aquest treball col·lectiu i un canvi social real, no serà possible aconseguir-ho. Col·laboració i empatia. Aquests han estat els 2 elements que més s'han destacat en la lectura del manifest del Dia en contra de la violència de gènere a la ciutat de Sabadell. Una lectura que s'ha realitzat al pati de l'Ajuntament i amb aforament limitat degut a la pandèmia. Tot i això, ha comptat amb la participació de representants de diverses institucions de la ciutat, també de la mateixa alcaldessa, Marta Ferrer, que ha condemnat públicament els actes masclistes. Jo crec que un cop més hem d'alçar la veu amb tota la força, amb tota la potència, les dones i totes aquelles persones que estem en contra d'aquesta violència, assenyalar aquells homes que tenen aquest tipus de comportaments i per tant dir no passareu, aquí ens tindreu sempre dient i condemnant aquestes actituds. Durant l'acte s'han encès espelmes per recordar totes aquelles dones que han estat víctimes de violència de gènere aquest any 2020. Una d'aquestes víctimes ha explicat a EBS Media com és la seva vida després de patir violència masclista. Hi ha actituds, hi ha moviments, hi ha expressions que em dona una volta al cor perquè em sona experiències viscudes, experiències desagradables. No t'oblides del tot, però aprens a conviure amb aquesta situació. Segons dades de l'Ajuntament, aquest any a Sabadell s'han rebut menys denúncies que l'any anterior, però les consultes al Servei d'Atenció a la Víctima han pujat un 75%. Per aquest motiu, la ciutat s'ha bolcat de ple en la celebració d'aquest dia. Sabadell és l'única ciutat de Catalunya que dedicarà prop de 2 mesos a celebrar el Dia en contra de la violència de gènere. Durant aquests 2 mesos, per exemple, es repartiran diversos elements de merchandising, com aquesta mascareta o aquest pin on es pot llegir "Només sí és sí" per conscienciar la població de la violència que pateixen les dones any rere any. Altres activitats que s'han realitzat en el marc del 25N són xerrades virtuals amb diverses activistes. Una d'elles ha estat la il·lustradora Raquel Ribarrosi, creadora de les vinyetes feministes Lola Vendetta. D'altra banda, al carrer de la plaça Major s'ha instal·lat un punt lila i una sex truck per atendre consultes sobre educació sexual, com ara l'utilització de la copa menstrual, l'avortament o la cerca del plaer propi. La celebració del dia ha conclòs amb la cadena feminista organitzada pel Comitè de Dones de Sabadell i l'encesa de les llums liles a les fonts de la ciutat. Tot plegat, un dia en el qual s'ha tornat a reivindicar la nostra llibertat, malgrat que la lluita es combat dia a dia.
El campus, l'Observatori per a la Igualtat i l'Autònoma també van organitzar un acte institucional amb motiu del 25N, un esdeveniment que va comptar amb la lectura del manifest de la Comissió de Dones i Ciències i un cicle de conferències entorn a les violències de gènere. Iniciem l'acte institucional amb motiu del Dia Internacional contra les Violències Masclistes amb un minut de silenci. La Universitat Autònoma de Barcelona s'uneix al Dia Internacional contra la Violència Masclista amb un acte institucional i la lectura del manifest de la Comissió Dones i Ciència a càrrec de la directora de l'Observatori per a la Igualtat, Maria Prats. Les universitats, com a generadores i transmissores de coneixement i valors, han d'esdevenir institucions referents en igualtat i de compromís amb l'erradicació de les violències contra les dones. I hem de garantir que els i les professionals del futur a qui estem formant tinguin eines perquè visquem lliures de violència contra les dones. La directora de l'Observatori ha destacat la importància de tenir un protocol d'actuació davant assetjaments sexuals en el campus. A més, ha posat èmfasi en la necessitat que les universitats disposin de recursos per formar, detectar i actuar per prevenir i erradicar les violències contra les dones. Per fer-ho, des de l'Observatori reclamen més compromís polític i econòmic per fer de les universitats i centres de recerca espais lliures de violència. El que caldria és que aquests recursos fossin estructurals, o sigui que no depenguessin d'un projecte concret, sinó que estessin ja integrats en els pressupostos ordinaris de les universitats per finançar aquesta necessitat de formació, d'elaboració de materials i que a més hauria de ser contínua. Tanmateix, continuaran realitzant-se xerrades i conferències durant la setmana pròxima, que es podran seguir a través del canal de YouTube de l'Observatori. El primer tram de la desescalada que ha posat en marxa la Generalitat ha permès la reobertura de serveis de restauració i les biblioteques al campus de l'Autònoma. Després de més d'un mes tancats, reemprenen l'activitat amb una plantilla reduïda i amb la limitació de l'aforament en un 30%. Tot i la reobertura, després de més de 30 dies, les limitacions d'aforament en la restauració han provocat que molts treballadors segueixin en ERTOs, en especial el sector hostaler de la comunitat universitària. Aquí somos 5 personas trabajando y hemos empezado 2 a 8 horas. Hacemos un horario de 8 a 4 y bueno, ya se verá si la gente se empieza a reincorporar, pero bueno, mientras hayan clases online no creo que la cosa vaya más. Que somos casi 30 trabajadores, están todos en ERTE. El tancament del sector hostaler a les universitats també ha afectat els estudiants. El fet que les classes fossin online ha fet que no vinguéssim tant, però els dies que teníem pràctiques o exàmens que hem vingut sí que ens hem hagut de quedar per l'herba i portar tàpers i no és el mateix perquè es trobava a falta. El primer tram del pla de desescalada permet el 30% d'aforament a l'interior dels bars i un màxim de 4 persones per taula, mesures que s'extrapolen també a l'obertura dels centres culturals com les biblioteques. La Universitat Autònoma de Barcelona ha obert totes les seves biblioteques a excepció de la sala d'estudi de la plaça Cívica, les sales de treball en grup i les cabines individuals, restriccions que també afecten a l'aforament, on es veu limitat a un 50%. La tercera fase de la prova voluntària de diferents vacunes de la Covid-19 ja s'ha posat en marxa a l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona. Es busquen fins a 40.000 voluntaris. L'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, també conegut com Can Ruti, busca voluntaris per participar en la tercera fase per fer proves de les diferents vacunes contra la Covid, juntament amb altres centres d'investigació espanyols. Es tracta d'un assaig internacional on hi participen 40.000 persones d'arreu del món. Can Ruti està treballant juntament amb la Fundació Lluita contra la Sida i Malalties Infeccioses per posar en marxa aquest assaig clínic internacional i determinar-ne l'efectivitat de les vacunes que aproven. L'assaig es va iniciar el passat dilluns 16 de novembre i actualment l'hospital ja compta amb 11 voluntaris confirmats en aquesta fase 3. Que és una bona notícia tenir una vacuna pel Covid. L'únic que veig un problema de temps, que teòricament té que anar bé, però clar, no sabem els efectes entre 3-5 anys a llarg plaç, amb la qual tenim que pensar-nos molt aquestes coses. Els voluntaris que vulguin participar-hi s'han d'inscriure a través de la pàgina web i l'únic requisit a complir és que han de ser majors d'edat. Diferents farmacèutiques han presentat diverses vacunes contra la Covid, però la més destacada és de l'empresa Pfizer, la qual la seva efectivitat és d'un 95%. S'espera que a començaments del pròxim any es comenci a comercialitzar la vacuna. La plataforma de psicòlegs iFeel afirma que les consultes han augmentat gairebé un 169% des de l'inici de la pandèmia. Els joves han estat un dels principals afectats psicològicament per les restriccions i, a més, també se'ls ha estigmatitzat i culpat dels rebrots.
La Covid-19 no només ha afectat la salut física, sinó també el benestar emocional. Els joves, en una etapa d'elevada socialització, han estat perjudicats psicològicament per les restriccions. La fatiga pandèmica, tal com ho ha definit l'Organització Mundial per la Salut, es reflecteix en una enquesta de l'Ajuntament de Barcelona, en la qual un 52% dels joves reconeixen que la crisi sanitària ha empitjorat la salut mental. Ens sentim soles, molt aïllats i gens en compte. I a sobre, després d'unes campanyes que criminalitzen moltíssim els joves, ha generat com sentiment de culpa que no tenim. Diferents campanyes de conscienciació de la Covid-19 s'adrecen específicament al jovent, però les dades del seguiment de casos de la Generalitat de Catalunya mostren que la franja d'edat amb més positius és la dels 40 als 49. La manera no és estigmatitzar un col·lectiu concret, sinó que el que fem és allunyar-nos d'ells i que es sentin encara més culpables de tot un rebrot, quan ells no són els culpables directament. Sí que també és veritat que per les característiques que ells tenen, no s'ho prenguin tan en sèrio, no? I evidentment és un grup on té molts més contactes. El retorn a la presencialitat a les universitats no té data prevista. La situació s'allarga i cal pal·liar les conseqüències que marcaran tota una generació. La docència virtual i el teletreball han reduït exponencialment la mobilitat dels joves. Espais com aquest, la plaça cívica, que abans eren el punt de trobada per excel·lència entre els joves universitaris de la UAB, ara presenten una imatge pràcticament desèrtica i sense la interacció que tant la caracteritzava. Aquesta és la nova normalitat. La Covid ha deixat a milers de famílies en situació de precarietat alimentària. A través del lema «La nova realitat és una nevera buida», el gran recapte d'aliments d'aquest any ha aconseguit superar les expectatives que tenien, gràcies a l'ajuda dels voluntaris, però sobretot a la bona adaptació que han tingut els dirigents de la iniciativa. El gran recapte de 2020 supera les limitacions del coronavirus i millora les previsions que hi havia. Els organitzadors van optar per canviar el format de donació i sembla que han encertat. El nou sistema, basat en donacions monetàries a les caixes dels supermercats, transferències via Bizum i altres formats, ha permès recaptar més de 3 milions d'euros a Catalunya. Aquestes xifres equivalen a un 45% del valor econòmic recaptat l'any 2019, tot un èxit tenint en compte la delicada situació econòmica de moltes famílies. Doncs aquest any, en comptes d'incentivar la gent a que donessin aliments ja comprats, incentivàvem a que a l'hora de pagar fessin un donatiu extra a caixa. Doncs, tot i que les expectatives eren molt baixes, a l'estar nosaltres, sobretot el cap de setmana, al final vam salvar una mica el recapte i es va complir més o menys l'objectiu d'aquest any. Gairebé 7.000 persones han col·laborat com a voluntàries per informar d'aquest nou format de donació a més de 3.000 punts de recollida, dels quals 943 són mercats i petits comerços on han agraït aquest nou format. Les cadenes havien de tenir el doble d'aliments, o no el doble, però havien de comprar molt menys aliments. Les cadenes grans això no és un problema, perquè si no ho venen un dia, ho venen l'endemà i ells ho poden tornar ràpidament. Ara, les botigues petites, i aquest any que ens hem dedicat molt a fer-ho en el comerç de proximitat, aquestes sí que els hi anava molt malament. Qui vulgui fer donacions té la possibilitat de fer-ho a través de transferència bancària o Bizum fins al 16 de desembre. El cap de setmana del 14 i 15 de novembre es va dur a terme l'aturada elèctrica anual a les instal·lacions de la direcció de TIC de la universitat. És una intervenció que requereix l'apagada dels serveis virtuals de l'Autònoma, com el campus virtual i les webs institucionals, la qual cosa va provocar malestar entre els estudiants. Durant el cap de setmana del 14 i 15 de novembre es va dur a terme l'aturada elèctrica anual a les instal·lacions de la Direcció de Tecnologies de la Informació i la Comunicació de l'Autònoma. Això va comportar la interrupció d'alguns serveis com el campus virtual, les webs de les facultats o l'espai virtual de biblioteques per la reserva de documents. L'aturada és de caràcter preventiu i requereix la implicació de 13 empreses externes i 27 tècnics per fer la verificació de les diferents instal·lacions. Bé, doncs tenim un requeriment legal de que cal revisar totes les instal·lacions elèctriques i aprofitant que s'ha de fer una parada total de les instal·lacions elèctriques, doncs també combinem tota la sèrie de manteniments preventius que hi ha de tota mena d'instal·lacions addicionals, com podria ser les instal·lacions antiincendis, la climatització i tots els serveis addicionals que hi ha per fer funcionar el centre de càlcul. Tot i que es va avisar amb més d'un mes d'antelació, encara hi havia alumnes que desconeixien la data i que han criticat que s'aturessin els serveis virtuals de la universitat precisament ara que gairebé tot s'ha de fer en línia.
Bé, per decidir la data de l'aturada elèctrica és una cosa que es consensua a nivell de la universitat, perquè és una cosa que, òbviament, afecta a tothom. Normalment, el que fem és que fem coincidir aquesta aturada elèctrica amb les vacances de Setmana Santa, perquè són les que tenen menys afectació. L'aturada elèctrica estava planificada al març, però es va haver d'ajornar fins a aquestes dates de novembre per culpa de la pandèmia. En aquells mesos de confinament, la DETIC es va haver de centrar en reforçar i millorar la capacitat de la xarxa per tal de garantitzar que tots els serveis virtuals de la universitat estiguessin en correcte funcionament. I ara obrim la plana cultural, on hem pogut parlar amb Alba Barbé i Serra, la sabadellenca, que recentment ha estat nominada als Premis Gaudí pel seu curtmetratge Cua de Sirena. Ens ha explicat el seu procés de creació, però sobretot la importància de la temàtica que tracta, els estereotips de gènere. Cua de Sirena és el títol d'aquest curtmetratge d'animació creat per la sabadellenca Alba Barbé i Serra i que ha estat seleccionat com a candidat en la seva categoria als pròxims Premis Gaudí de l'Acadèmia del Cinema Català. No m'esperava per res del món que arribés als Gaudí, perquè al món del cinema, si no ets una productora amb pes, si no tens una bona distribuïdora, etc., és difícil situar peces audiovisuals. La cinta explica la història d'en Roc, un nen que se'n va d'excursió a la platja amb els seus companys d'escola. En aquesta sortida, però, s'adona que li agradaria disfressar-se de sirena, de manera que el curtmetratge pretén ser una reflexió pedagògica sobre els estereotips de gènere i l'expressió de la diversitat tant en els joves com en els infants. Si volem que les personetes creixin lliures, necessiten no només de miralls cisgènere, sinó de miralls transgènere, i de múltiples referències visuals, també en el món de l'animació, de la stop motion, que connectin amb la seva pròpia experiència. L'obra es basa en el llibre que Barbé ja va publicar l'any 2016, juntament amb Sara Carro i les il·lustracions de Joan Turo. Anys després, i degut al seu èxit, van decidir donar-li vida en un procés de creació que ha durat prop de més de 2 anys. Ha sigut començar a crear això, escenaris, intentant reciclar al màxim materials, etc. I un cop amb tot creat, mica en mica, anar construint escenes i seqüències a través de fotogrames. El 16 de desembre s'obre la primera ronda de votació dels acadèmics del cinema català, però no serà fins al 19 de gener que coneixerem si finalment Cua de Sirena és guardonada en la seva categoria. Per l'Alba, però, el premi és haver aconseguit donar representació a aquesta temàtica en un esdeveniment amb tanta projecció internacional. Amb la Covid, els festivals culturals s'han vist obligats a canviar de format. Ara, per respectar les mesures de seguretat, s'aposta més per les transmissions digitals als actes. És el cas de la Barcelona Design Week, ajornada des de la primavera. Tot i això, hi ha exposicions presencials com el WordPress Photo 2020 que també ofereix una manera alternativa i innovadora per visitar l'exhibició des de casa. Bona nit, bienvenidos, bienvenidas. Les exposicions i festivals culturals s'adapten al món virtual redissenyant el seu format. Si el disseny pot aportar solucions als reptes actuals, és disseny per l'activisme. Amb aquest eslògan començava la Barcelona Design Week amb els objectius ben definits. L'edició d'enguany fa una crida a l'activisme davant la crisi ambiental i la sanitària i econòmica provocada per la Covid-19. El festival, acostumat a celebrar-se a la primavera, ha vist com la majoria d'activitats passaven de presencials a digitals. Has been, of course, absolutely conditioned by the circumstances. This year is almost 100% digital. Els ponents destaquen buscar un nou ús als subjectes, com les màscares de busseig contra el coronavirus a l'inici de la pandèmia. També el plàstic, un material que té cabuda en l'economia circular. Tenemos una gran familia de plásticos para escoger y no todos los plásticos son iguales. Estamos categorizando todos los plásticos por igual y hay distintos tipos de plástico que sí tienen cabida en esta economía circular. Tot i les restriccions, hi ha hagut actes duts a terme en format físic, com a l'aparadós disseny en diagonal. El guanyador ha sigut el de Hàbitat, ideat pels estudiants del Barcelona Escola Superior de Disseny. Però no només aquest festival s'ha vist obligat a canviar la seva programació. El WordPress Photo 2020 es podrà veure al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Les seves temàtiques d'enguany no pretenen estar eclipsades per l'emergència sanitària. No serà monogràfic perquè al món hi passen moltes més coses que el Covid
I segurament el món té reptes com el Covid perquè hi ha molts altres temes als que no estem fent cas i no estem abordant segurament de la manera adequada. Una d'aquestes temàtiques és la de gènere, que contrasta amb el reduït percentatge de dones guanyadores d'aquesta edició. Així justificaven el 14% de guardonades davant el 23% de l'any passat. No són xifres baixes en aquest sentit. Ens sorprenen que siguin uns percentatges baixos, però en realitat dintre del sector fotoperiodístic només un 15% són dones les que es dediquen a aquesta professió. Per tant, són unes xifres equiparables. Renovar-se o morir. La novetat arriba de la mà de Filmin. A través d'aquesta plataforma es podrà veure per primer cop una visita guiada virtual sota demanda. Això és tot per avui. Nosaltres tornem d'aquí 15 dies. On ja sabrem el pla de reobertura de serveis i com ha evolucionat i com s'afrontaran les festivitats de Nadal. Mentrestant, podeu seguir informats a través dels nostres canals de comunicació, especialment a les xarxes socials i a la web d'EBS Media. Que passeu un bon cap de setmana. Fins aviat.